Doncs moltes gràcies per venir a tothom. El passat diumenge 11 de novembre es va realitzar una jornada de solidaritat en defensa dels drets socials i en suport a la vaga de fam dels treballadors de Telefònica. Bueno, hasta ahora la verdad es que hemos ido poco a poco bajando la energía, ¿no? Los primeros días con un dolor de cabeza tremendo. Y bueno, estamos como en un bypass, nos dicen los médicos que hasta el décimo día no empieza a notar realmente una caída de energía fuerte, fuerte. Y bueno, como más lúcidos y con un poquito menos de energía, pero bien, estamos bien y muy animados porque estamos recibiendo muchísimo apoyo de la gente. Y estamos experimentando eso que contaba antes aquí, ¿no? Que cuando no se come, te das cuenta hasta qué punto te alimenta el espíritu, ¿no? Te alimenta el ánimo y las emociones y las ideas. En el moment en què Marcos va ser acomiadat, Telefònica tenia previst fer un ERE, però per fer això necessitava la signatura dels sindicats, que estaven en procés d'eleccions sindicals. Telefònica, doncs, per interessos privats, va pressionar els sindicats acomiadant a Marcos, fent ús de la nova reforma laboral que admet l'acomiadament per baixa mèdica. Tot i que s'han dut a terme dos judicis en contra d'aquest acomiadament improcedent i Marcos ha guanyat les dues vegades, Telefònica no l'ha tornat a contractar. Nosaltres comprenem que aquesta decisió de la Telefònica depèn del nostre suport col·lectiu, retirem aquest suport i la Telefònica haurà de canviar. El que m'interessa molt fer és dir que ells han fet la seva part, no? Perquè també les persones ens movem per idees i després ens movem per emocions del cor. El que sabem segur és que la direcció correcta és aquesta, és la de no acceptar unes polítiques injustes i no acceptar que ens diguin que no hi ha alternativa quan, i això és molt important que se sàpiga, aquesta empresa és una empresa que està augmentant beneficis. I doncs, l'assistència de persones ha sigut molt nombrosa i això és un primer pas i quan es parla de lluita social doncs, sempre s'inclou a la vida en general, no? La lluita social i a la vida s'inclou el risc. Ara porta el cap tot el temps. Hem pensat bé aquesta samarreta. No he pogut sortir a carrer. Treballar al meu ofici. Perdé, perdé. Una vidreta fresca, fem les confeccions, nen, no, no som de fer-ho, nen, tenim limitacions. Al final d'aquesta jornada, Feliu Ventura i adversaris van actuar en el mateix Ateneu de Nou Barris. Els vaguistes van estar allà durant tota la jornada. I sobretot m'agradaria dir que nosaltres no només lluitem perquè Marcos entri a treballar, sinó que lluitem perquè la gent vegi que si per una persona podem fer aquest esforç, amb el que està passant al carrer es pot fer això i molt més. Llavors el que volem és que la gent comenci a lluitar, agafi força i digui que ja n'hi ha prou, que el 99% tenim més raó que aquest 1%, que endavant amb la lluita. En resum, una jornada carregada d'esperança i lluita que ens serveix de precedent a 3 dies de la vaga general. Entenem aquesta vaga de fam com una lluita extrema en contra d'un sistema capitalista que ens està arrossegant cap a una precarietat social.